La gesta dels joves empordanesos que entre 1976 i 1983 van lluitar per salvar els aiguamolls es convertirà en una pel·lícula documental que s'estrenarà el proper mes d'octubre. Es titularà Entre el cel i la terra i explicarà la història d'aquests activistes encapçalats per Jordi Sargatal que van aconseguir aturar un complex turístic que projectava 64.000 apartaments a la zona. El guió es construeix amb un relat coral, no? És veritat que el Jordi Sargatal és com una mica el fil conductor, perquè és el que va estar des del principi fins al final i vertebra tota la història, però sí que és un relat coral construït a partir de molts testimonis diferents, no? El primer contacte meu amb els aiguamolls de l'Empordà va ser un dia amb el meu avi, estàvem pescant i va arribar un martinet blanc al costat nostre. M'enamoro dels ocells, m'enamoro dels aiguamolls. Per tossuderia, em va tocar fer de tossut, per tossuderia i per amor als ocells, i pensant que aquells desgraciats on tirien on se pararien quan estigui de migració, ens van posar davant de les màquines i vam ser tan tossuts i tan, en fi, i ho vam fer d'una manera que ens van sortir tot rodó, que al final el parc és possible, i és veritat que gràcies a això hem pogut canviar moltes coses, perquè sense salvar els aiguamolls haguéssim quedat desinflats i poder haguéssim perdut el Cap de Creus, l'Albera, o sigui, aquesta comarca ha quedat amb un patrimoni natural i com que ja té un de cultural molt, molt fort, però els dos junts fan que hi hagi un escenari preciós. Aquest projecte va aconseguir una de les beques Agita que atorga l'Ajuntament de Figueres i que va ser un impuls decisiu per engegar-lo. I també jo he de dir que les beques Agita en aquest cas han estat fonamentals per atrevir-nos amb la situació en què estem econòmica, com a mínim a donar el salt a preparar el projecte, perquè és cert que en el sector audiovisual estem en un estat una mica d'aturada catatònica, o sigui, estem en una situació molt, molt difícil i ens costa fins i tot ni tan sols pensar en desenvolupar res, no? Per complementar el finançament del rodatge, que ja compta també amb el suport de la Diputació de Girona i la Fundació Mascort, s'ha iniciat una campanya de micromecenatge a través de la plataforma Verkami i que vol aconseguir la complicitat del públic. Que permet que tu amb la teva iniciativa la donis a conèixer al màxim de gent que puguis i que aquesta gent decideixi des del principi si és el públic del teu documental o no. I si aquest documental els interessa, si aquesta història els agrada, si tenen ganes de participar, de bon inici ja s'hi poden sumar i ser pràcticament l'espectador zero d'aquesta pel·lícula que serà. A través de Verkami s'han marcat l'objectiu d'aconseguir 12.000 euros per filmar el parc a vista d'ocell amb octocòpters teledirigits o enregistrar fenòmens naturals a temps real.